Primera vegada que el Tortosa l'he deixat espais i Omar el Farsi que ho ha fet molt bé. El mereixia. Ha rebut la passada en profunditat. Aquí Omar ha lluitat molt bé amb Manel Ventura. Ha superat el porter i llançant-se al terra marca el 3-0. Gol del marroquí Omar el Farsi. El mereixia perquè l'ha estat buscant. No és que hagi tingut gaires ocasions durant el partit, però...